Barcelona compta amb un nou centre d'acolliment nocturn d'emergències per a les persones sense sostre, ubicat al passatge 2 de maig al districte de l'Eixample. Un espai amb capacitat per a 75 persones que obrirà permanentment durant tot l'hivern i on els serveis d'emergència social treballaran per primera vegada de manera preventiva, és a dir, fent atenció integral a les persones que dormen a la via pública per encaminar-los cap a projectes d'inclusió social. El fet que estiguin aquí ja és una oportunitat i per nosaltres, i no és el mateix doncs, venir un dia perquè ha baixat les temperatures i ja està, que saber doncs, que aquesta persona doncs, potser doncs, ve diversos dies i a partir de que ja està bastants dies aquí, potser la mateixa persona diu, doncs, escolta, jo vull començar aquest itinerari. És un avenç en quant a atenció preventiva, que això no s'havia fet fins ara. El que es feia és atendre en el moment que es produïa l'emergència, és a dir, que baixaven les temperatures. Ara estem treballant en una etapa anterior. Tot això està orientat a que les persones no es cronifiquin i no es perjudiqui més la seva situació. Els usuaris poden entrar al centre a partir de les 8 del vespre per sopar i, si ho necessiten, rebre atenció sanitària o psicosocial. A les dues plantes superiors poden disposar de lavabos i dutxes comunitàries i habitacions repartides en grups de fins a 7 persones. Un cop passada la nit, els usuaris poden esmorzar i sortir del centre abans de les 8 del matí. Aquest nou espai es complementarà en les nits de més fred amb el centre del carrer Acàcies per oferir un total de 150 llits ocasionals, un servei paral·lel als 851 llits permanents que la ciutat ja ofereix a les persones sense sostre i a les més de 1.500 places de menjadors socials municipals.